Com t'ho podria dir perquè em fos senzill. El més gran acte d'amor que podem fer els catalans és fer servir el català. Aquest és el gran acte d'estimació. Que sovint em sé tan a prop teu. Sí que... Quan neixes a un país bé incorporat de sèrie, estimes la llengua del teu poble. I no és únicament la meva llengua, sinó que és la llengua amb la qual es van enamorar els meus pares, els meus avis, els meus besavis. I m'agradaria que fos la mateixa llengua amb la que s'enamoressin els meus fills, els meus nets, els meus bisnets. El català és com l'esquelet que aguanta l'edifici de la meva vida. El català és la llengua del poble català, la llengua de la terra català, la llengua dels països català. Per això cap llengua no el pot substituir. Hem estat privada de la meva infantesa de tal manera que no la podia parlar. Tothom que neix a Catalunya i és catalana estima el català. Jo estimo el català i si l'estimo és per 1000 motius. Jo sóc catalana i estimo el català. Jo estimo el català perquè sense el català no sóc. Jo estimo el català. Jo estimo el català. Jo estimo el català. Jo també estimo el català. I jo. Jo estimo el català. I jo. I tant, jo també. Jo també estimo el català. Jo estimo el català. Jo estimo el català. I tant, jo també. Jo també l'estimo. Jo estimo el català. Jo estimo el català. Jo estimo el català. Jo també. Estimo el català. T'estimo. Fes com ells, estima el català. Fes com ells, estima el català. Fes com jo, estima el català. Per això sóc sòcia de la Plataforma per la Llengua. Per això, sóc soci de la Plataforma per la Llengua.